Cada cop més tenim una societat més envellida. La gent arriba a més edat i, el que és més important, amb més qualitat de vida. Però per tenir aquesta qualitat de vida ens hem de cuidar, us heu de cuidar. Cuideu la salut bucal? Mireu prim de com us renteu les dents? Feu aquestes previsions? Avui en parlem de la salut bucal i com ho tenim tot preparat, doncs comencem. L'organisme amb els anys pateix canvis que perjudiquen la salut, entre els quals hi ha els problemes bucodentals, falta de segregació de la saliva, pèrdua completa de les peces dentals o malalties periodontals que provoquen problemes a l'hora de parlar, mastegar o fins i tot d'autoestima. Malgrat això, les persones de més de 60 anys són les que menys acudeixen a revisions amb el dentista. Això es deu a l'acceptació generalitzada que és inevitable la pèrdua dental amb el pas dels anys, per por del dentista, com també per falta de conscienciació i d'informació sobre hàbits que perjudiquen la salut bucodental. Doncs avui mirarem de conscienciar, prevenir i sobretot explicar aquesta salut bucal que és tan important per tothom i sobretot per la gent gran. Avui, per parlar del tema, ens acompanya l'Emi Carreras, que és odontòloga i especialista en estètica dental de Carreras Dental. També la doctora Leila Caprín, odontòloga de la Clínica Mútua de Terrassa. I la Maria Rosa López, que és de la Direcció Assistencial del Centre Sabadell de Gent Gran de l'Hospital Parc Taulí. Ens acompanya el Club de Jubilats de Can Parellada, que ens explicaran si es cuiden, no es cuida, i sobretot aviam quin somriure tenen, que és molt important per l'autoestima de cada dia. Primer de tot, Emi, el que interessa és per què és tan important la gent gran que es cuidi a nivell bucal? Bueno, primer de tot és que la gent gran, ja per el propi procés fisiològic dels anys, té unes característiques ja diferents a nivell bucal. Per exemple, doncs les genives són més primes, les genives baixen una mica de la dent i també tenen un nivell inferior de saliva i tot això provoca més problemes a posteriori. Clar, aquí, en general són aquests els problemes, però quins altres problemes podíem tindre de l'edat perquè acaben tenint malalties, problemes de coloror també, de colorar les dents i tot això, no? Sí. Mira, el més habitual és, degut al desgast dental o la pèrdua de dents, que tinguin una dimensió, que és la distància entre el nas i la barbeta, disminuïda. Això el que provoca és dificultats per mastegar i també altres problemes com infeccions a nivells bucals degut a aquesta pèrdua de dimensió. Llavors tenen més problemes al deglutir, i clar, el deglutir pitjor, s'alimenten pitjor i torna a ser com una cadena que provoca més problemes. Clar, clar. Leila, jo suposo que tu a la consulta que ve gent de totes les edats, però també gent gran, potser arriba en un moment que venen que ja es queixen de dolor, que tenen problemes, no? Arriben ja a un extrem una mica delicat, no? Sí, normalmente intentamos siempre trabajar la prevención, insistimos en hacer visitas, revisiones anuales, para evitar encontrarnos con el problema este, ¿no? Que la persona venga con dolor y tener el problema este de, claro, simplemente tratar el foco de dolor y luego la persona desaparece y no la vuelves a ver al cabo de los años que vuelve a venir con otro tipo de problemas similares. Claro, yo supongo que eso, que ve la persona y le palies el dolor aquest, se'n va. Sí. Però no se soluciona el problema que ha de fer aquest tractament o, per exemple, les revisions, que és tan important, que després en parlarem, no? Venen puntual per al dolor, sí. Com aquell que diu, ostres, tinc mal de cap, em prenc un ibuprofeno i ja se'm soluciona. Però aquest no és la solució, no? No, claro, además el problema de venir con dolor y venir tarde al dentista es que no se puede hacer nada para salvar ese diente. Sí. Y al final acaba en extracción, perdiendo una pieza dental que es importante, como decía Emi, para poder comer correctamente. Clar, clar. Aquí és important per menjar, després en parlem de l'alimentació. Quines són, en general, les conseqüències o la conseqüència de que la gent gran vingui a la consulta i tingui tots aquests problemes? Perquè aquest dolor no ve de la nit al dia, és per un procés de deteriorament, no, Emi? Sí. El propi teixit dental ja, per començar, es va deteriorant. Amb la qual cosa, més fàcilment tenen càries. Llavors,
És important doncs, tenir uns controls d'aquests pacients, no un cop a l'any, sinó més assiduament, poder cada mig any, cada 4 mesos, per evitar arribar doncs, a que aquesta càrie es provoqui molèstia. Llavors es pot fer un tractament, és doncs, un empaste, sol dir un empaste, i així evites doncs, perdre la peça o tenir un focus d'infecció. Laila, quina repercussió té no cuidar-se la boca? Què trobes tu quan arriben aquestes persones que dèiem que obren la boca i dius, ostres, aquí no s'ha cuidat, què no ha fet bé que hauria d'haver fet? Bueno, principalmente el tema de la higiene, un correcto cepillado dental diario. El problema que conlleva es la periodontitis, la enfermedad de las encías, que afecta al soporte de los dientes, ¿vale? Esto con el paso del tiempo, el diente va perdiendo soporte, se va perdiendo hueso, empieza a moverse y finalmente, al final, pierde el diente. Claro. ¿Vale? Luego está el tema de la caries dental también, que como bien dice, claro, si se hacen revisiones anuales o semestrales, en según qué caso, se puede hacer simplemente un tratamiento que es un empaste, y está solucionado el problema. Claro. Si esta persona no viene a los controles y viene ya con dolor, la pieza está muy destruida y puede comprometer o la vitalidad del diente o el diente en sí. O sigui que ens hem de cuidar tota la boca en general. El que és important, Rosa Maria, tu portes la direcció d'una residència i també a la residència també doncs, heu de tenir cura de tot això. Com vau començar a treballar tot el tema de la salut bucal, higiene bucal a la residència? Ja fa uns anys, oi? Well, tot va començar quan jo estava llavors al centre sociosanitari Albada del Parc Taulí. Hi havia molts malalts crònics i llavors hi havia molts problemes d'infeccions, halitosis sobretot, i molt mala higiene. Llavors era una cosa que ens preocupava. No? Vam parlar amb un dentista o amb un odontòleg privat, li vaig explicar el problema que teníem i si estaria disposat, perquè són pacients que no es poden traslladar fàcilment. Llavors, allà va ser la primera vegada que vam fer una revisió a pràcticament 100 malalts. 100 malalts, clar. Sí. Llavors fèiem cada setmana, es reservava un matí i una tarda i fèiem pues, un darrere l'altre fent revisions, feien informes. La família és molt important també que col·labori, que col·laborin els professionals. I llavors allà vam fer molt bona feina, el canvi va ser notable perquè a part de tots els problemes que expliquen, un dels problemes principals per nosaltres és la desnutrició, perquè no mengen bé. I llavors això es nota molt. La conseqüència de no tenir la boca en condicions afecta a la malnutrició i la malnutrició pot afectar altres problemes derivats aquí de la salut. Exacte, si són malalts fràgils que estan sempre o assentats o enllitats, el primer que afecta és la pell, amb úlceres, etcètera, etcètera. Tot és una cadena. És una cadena. Clar, vosaltres cal dir a la residència són unes 140 persones, però no tan sols a la residència, sinó feu aquest seguiment al centre de dia i també aquestes llars. Apartaments. Són 130 residència, 40 apartaments i 40 centre de dia. Llavors, el problema, vam obrir el 2001, i es tenia que continuar aquesta labor amb la gent que començava a entrar. El problema que hi havia és que l'odontòleg, que llavors feia la feina per manca de temps, no podia continuar i estava pues, a la busca i captura. Llavors, una jornada de gent gran que va organitzar a Sabadell, doncs hi havia un estant amb un odontòleg. I, evidentment, vaig anar cap allà, li vaig explicar la idea que jo tenia, el meu neguit amb les persones grans, li va entusiasmar la idea i ara es dediquen i van per diverses residències. Vull dir que s'han especialitzat, és Resident Salut, la clínica Resident Salut es diu. I llavors doncs, vam començar a fer revisions a totes les persones de residència, centre de dia que la família digués que sí i apartaments els que volien. I es fan un informe, tant si és un bon informe que té la boca perfecta, com si doncs, els diferents tractaments i les diferents possibilitats que es poden fer. Clar, aquí hi ha un tema econòmic també. Llavors, doncs, molts d'aquestes persones que no poden
pagar tot el tractament, doncs nosaltres les enviem al CAP, CAP Can Rull, que també pertany al Parc Taulí, i les extraccions ortopantos ens les fa el CAP. Molt bé. Després, a la segona part, parlem d'aquest tema econòmic, perquè molta gent diu, jo voldria tenir una bona boca, voldria tenir una bona higiene, però malauradament és un cost elevat. Després, a la segona part... L'únic que vull remarcar és que, abans de tot, el que vam tenir que fer va ser formació i conscienciar els professionals que tenen cura d'aquesta gent. És que la boca és la gran oblidada. Tenim cura dels canvis posturals, que vagin ben arreglats, de la roba, però la boca és la gran oblidada en un centre. Llavors, això a mi ens feia molt neguit. Esteu fent una gran tasca. Llavors, vos, Leila, que vosaltres també us trobeu, i a mi, que és la gran oblidada, potser també, en la boca, Leila? Sí, la verdad es que un poco sí. Hay pacientes que los ves que están totalmente arreglados, vienen muy perfumados y vienen muchas veces asustados diciéndote, uy, hace 10 años que no voy a la consulta. Ajá. Y ahora que me duele, tengo la boca destrozada, me lo quiero arreglar todo. Y es un poco empezar a concienciar, ¿no?, de la importancia de la buena higiene oral cada día. I fer una bona limpieza professional. Per això fem aquests programes de la nit dels savis, per conscienciar, per promoure, i sobretot aquests hàbits saludables que, senzillament, amb petits consells que anirem donant durant el programa, podem tindre aquesta salut bucal. Per què creieu que a les persones grans li costa tant nausea a veure el dentista? Quins creieu que són els motius, Ami? Bueno, en primer lloc, perquè tenen altres problemes a nivell sistèmic que consideren que són més importants. La majoria de pacients majors de 65 anys poden arribar a prendre 3 tipus de medicació diferent. Pot ser per la hipertensió, pot ser pel sucre. Llavors, per ells no ho veuen tan important. Sí que és veritat que actualment, com que la gent que té 65 anys, tot i ser tercera edat, estan joves, comença a preocupar-se més per tenir una estètica millor, una masticació millor i una parla adequada. Clar. També el que hem sentit moltes vegades, ostres, anar al dentista és dolorós. Quina por, no? Això ho hem sentit moltes vegades. Aneu millorant, no? Sí, claro, antiguamente las técnicas que se utilizaban a lo mejor eran un poco más dolorosas. Actualmente con la anestesia local lo único que tiene es la molestia de, digamos, la colocación de la anestesia. A partir de ahí el paciente no nota ningún tipo de dolor. Hay gente que también viene y te lo dice, ay, yo pensaba que iba a dolerme un montón y la verdad es que estoy encantado, sí, voy a volver y me lo voy a arreglar. Clar, potser no cal pensar tant, sinó actuar i anar-hi. Sí, ara un dentista no té excusa, no pot fer mal. No pot fer mal. Jo aquí també posaria... És veritat que avui en dia hi ha moltes demències, cada vegada hi ha persones amb més demència, i potser tracten altres coses, però la boca no la tracten més. No és tanta prioritat. Com queda. Després, quan esclata, quan hi ha una infecció, perquè hi ha molts restes radiculars que estan allà adormits fins que es fa la infecció, jo crec que aquí també. I després jo em sembla que també hi ha una mica un tema sociocultural. Nosaltres a la residència la majoria són dones, que són les que sempre han quedat relegades a fer-se res per elles mateixes. Sempre ha sigut els fills, el marit, i elles són les... Almenys és la impressió que ens dona per el que veiem. Potser és la percepció, i no tan sols percepció, sinó la realitat, també, no? Perquè és veritat, és veritat. Anem nosaltres al carrer a preguntar, aviam si la gent es cuida la boca, no se la cuida. Aviam quina salut bucal tenim aquí a Terrassa. Mira, ara al Nadal vaig anar un altre cop al dentista després de 5 anys i em rento les dents 2 cops al dia. No hi ha economia per això, no. Normalment intento rentar-me 3 cops al dia, però acabo sempre sent 2. Lo que hay que hacer, lavarse los dientes 2 veces al día e ir al dentista periódicamente. Oh, diariamente, yo 2 veces al día, por la mañana y a la noche cuando me voy a dormir. Al dentista una vez al año y cuando se puede, porque... Como está la economía, no se puede ir tan a menudo. ¿Le bajo los dientes? Nada, porque no tengo dientes. De momento nada. Em rento les dents 3 cops al dia i de tant en tant faig una revisió.
Una vegada mínim, però haurien de ser més vegades, no sé. Jo unes dues al dia, també. Bueno, més o menys la gent sembla que es renti les dents, però em ha semblat que no diuen de la periodicitat que van al dentista. Alguns sí, però altres no. Anem a parlar de problemes, deteriorament de les dents, sobretot el tema de la placa bacteriana, el sarro, EMI, això n'hem parlat moltes vegades, però explica'ns què és això, que és tan dolent que se'ns menja les dents moltes vegades. Bueno, el sarro és un procés que és natural, és a dir, és provocat per les pròpies bactèries de la boca i per les restes d'aliments. Doncs lo important és per eliminar aquest sarro és tenir una bona higiene oral. També és veritat que la gent gran, doncs, hi ha gent que té una capacitat més limitada per tenir aquesta higiene correcta i llavors s'acumula a nivell de les genives. Això el que fa és que perdis os i acabi tenint mobilitat les peces dentals. El que hem d'evitar sempre és que es vagi acumulant aquest sarro per prevenir aquesta pèrdua d'os i posterior pèrdua de les dents. Clar. Leila, perquè el sarro que fa que s'ho menja, no? O va desgastant, com ho podríem explicar? Sí, como decía Emi, el tema está en la pérdida ósea, ¿no? O sea, el diente pierde el soporte que tiene, el hueso va disminuyendo y empieza a afectar al diente, al principio moviéndose, esta movilidad va en aumento y al final, si no se hacen las higienes en las consultas dentales, el diente se pierde. Claro. Vale. Lo que sí es importante también recalcar que todo el mundo dice, sí, yo me lavo los dientes, porque mucha gente viene y te dice, no, si yo me lavo los dientes tres veces al día. El tema es cómo y enseñar a la gente a lavarse los dientes correctamente, porque mucha gente te dice, es que llega un momento que prefiero no lavármelos porque igual tengo problemas. Claro. Lo que hay que hacer es una correcta higiene, que hoy en día está mal. Com és? Després de segona part tenim un vídeo que ens ho explicaran, però ja que en parleu, com ens hem de rentar les dents adequadament, perquè potser molta gent està rentant, ara ho explicareu, diré, ostres, si anava malament jo. Aviam, com rentem les dents? Yo lo que aconsejo siempre a todos mis pacientes es sistematizar el cepillado, ¿vale? Dividir la boca, digamos, por cuadrantes, en cuatro, y empezar, por ejemplo, siempre por la derecha arriba, seguir hacia el lado izquierdo, siempre por la parte de fuera, luego lavar la parte de dentro y el mismo proceso en la parte inferior. ¿Vale? Otra cosa que hay que controlar también, sobre todo al principio, es el tiempo de cepillado, porque si no lo controlamos, está demostrado que tardamos entre 20 segundos o 30. Y hay que lavarse durante 2 minutos los dos dientes. 2 minutos. ¿Vale? Vale. Y por último, utilizar las pastas dentales floradas para evitar que salgan caries. ¿Vale? Esto ayuda mucho a remineralizar el esmalte cuando la placa actúa, ¿vale? Al comer, baja el pH de la boca y el ataque este ácido es lo que causa la caries. Vale. Utilizando la pasta dental florada, lo que hacemos es contrarrestar ese ataque ácido e intentar remineralizar un poco el esmalte que se ve afectado. Vale. O sigui que la caries, diríem a mi, que és que es va menjant, no? Es va menjant a l'esmal aquest, no? Sí, en realitat són els microorganismes propis de la boca. Són uns bitxos, no? Uns bacteris. Sí, els estreptococs mutants, que el que fan... Com? Torni? Els estreptococs mutants. Ah, vale, sí. Els tenim tots dins la boca. Els tenim. Ja hi caben amb aquest nom tan llarg aquí dintre. Això el que fa és com del metabolisme que tenen ells al menjar-se el sucre, formen un àcid. I aquest àcid és el que provoca el foradet a la dent. Ah, vale, vale. Que si això acudim amb temps al dentista, un empàs ja està, no? Clar, el tema és que si no ha arribat encara el nervi, es fa un empàs i està solucionat. Vale. Un cop arriba el nervi, ja, bueno, també es pot fer un tractament, que és treure el nervi, però bueno, és més llarg, és més costós i és més complexa. Tractar la salut bucal no és tan sols un tema de salut, que és important, sinó també és un tema d'estètica, és un tema d'autoestima, és un tema de riure, no? Perquè, clar, potser hi ha gent que diu, no vull riure per la boca que tinc. Ostres, si tenim una bona boca, tenim bona salut, podem riure, i sobretot, a mi, l'autoestima, no? Sí, és molt important, i a més, és això que la gent amb 65, 70, 75 anys està molt bé. Clar. Llavors, vol gaudir de l'estar bé. I és molt important, doncs, que el somriure, que el parlar, se't vegin les dents correctes. Clar, clar. Se't vegin
almenys sanes. Sanes, no? Sanes. Rosa Maria, suposo que a la vostra residència és allò que la gent riu amb ganes, no? Perquè amb aquests tractaments i això... Hi ha de tot. Hi ha de tot. Hi ha de tot. Però amb el tema de cuidar, de cuidar la boca, es nota. Sí, sí, sí. I tant es nota. El nostre odontòleg va adquirir un portàtil per fer les neteges de boca en el centre mateix i s'ha notat moltíssim. S'ha notat molt. Però, clar, després s'ha d'anar mantenint. Mantenir també com tenir cura del tema de l'alimentació. L'alimentació té molt a veure perquè, clar, tots els aliments passen per la boca. Leila, quins aliments a la gent gran hauria de mirar, de prendre, no prendre, de tenir cura? Bueno, los alimentos ricos en azúcares y en almidones son, digamos, los que más le gustan a estas bacterias, al estreptococos. También hay que tener en cuenta que cuanto más pegajoso, más enganche el alimento en la boca, peor va a ser, porque el alimento está más tiempo en boca y el ácido que producen esas bacterias se prolonga en el tiempo, entonces afecta todavía más. Clar, clar. Això sobretot, estem parlant de la gent gran, però a totes les edats, des dels nens petits, sobretot ara que has dit el tema del sucre i tot això, els nens petits segur que els pares tenen veritables problemes perquè no mengin tant sucre que acaba afectant aquí a les dents, no? El tema de quins menjars... La llimona també, em sembla que he sentit el tàntum, la llimona també, no? És un mite, Emi, fas cara de... Ai, no sé què dir ara. Sí, es diu molt, no?, s'ha de vigilar amb la llimona. Sí. S'ha de vigilar si agafes una llimona i la mantens a la boca una estona. Per què? Perquè és àcid. I és el mateix, no? Igual que els estreptocots provoquen l'àcid i fan el foradet a la dent, doncs la llimona, al ser àcida, no és bona per l'esmalt. Malgrat tot, tu pots prendre un suc de llimona natural... Que no et passarà res. I és supersà. Vull dir que no està contraindicat, simplement és no anar-te passejant la llimona per la boca. Clar, evidentment. Un altre tema important, el més gran, és el tema de la medicació. Com pot afectar aquesta medicació? Perquè el tema de la saliva, no?, també, Emi? Bueno, la medicació, el tema important és que el que fa és que disminueix la quantitat de saliva en boca. La xerostomia? Sí, la xerostomia és el síndrome de boca ardent, que es diu, no? Que el que noten és que la boca fa mal, que està seca, i amb això els costa deglutir, els costa parlar, i és un malestar, és tan important. Llavors, per evitar aquesta falta de saliva, és molt important beure aigua. El que passa que per les condicions ja pròpies del pacient, clar, com que tenen menys flux sanguini, tenen menys set, beuen menys aigua i tenen la boca més seca. Llavors, s'ha d'induir a que prenguin molta aigua. També, doncs, hi ha també saliva artificial per gent que ja està en un període més. Clar, clar. Però aquí l'important, suposo que la residència, el que deia l'Emi, nosaltres en diversos programes hem parlat que la gent gran, contra més gran, té menys set. Diuen, és que no tinc set. Però encara que no tingui set, s'ha de beure, oi? Sí, i tant, i se'ls hi ha d'oferir. Nosaltres tenim fonts d'aigua per tot arreu, al menjador, a les saletes. Cada vegada que els acompanyen al lavabo, se'ls hi ha de donar aigua. I hi ha gerres a l'hora de dinar, vull dir que se'ls indueix. Sí que hi ha les persones que no. Llavors tenim les gelatines, la posem una mica de suc, els truquillos, segons la persona. Truquillos, a la segona part us donarem més truquillos mentre fem una petita pausa i parlant de beure, així els nostres convidats poden beure una miqueta més. Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Doncs ja tornem a estar amb tots vosaltres. Avui parlem de la salut bucal, la salut dental, si us cuideu molt o no, i avui donem consells perquè pugueu somriure millor i sobretot tingueu més salut. Avui ens acompanyen jubilats de Can Parellada, ho dic bé, sí? I aquí tenim l'Antònia, presidenta. Els jubilats de Can Parellada.
Bé, Club de Jubilats de Can Parellada. No, no, que allà ho diu bé, perquè així m'anota, molt bé. Antònia, jo crec que tu et cuides bé les dents perquè tens un somriure maco. Sí, el somriure maco. Sí. Sí, però és la pròtesi, no són les dents meves. Bueno, perquè aquestes ja fa temps que les tens gastades, no? Ui, se'm trenquen bastant, eh? Se'm trenquen bastant. Fa quatre dies que se'm van trencar, se'm trenquen, es veu que mossego malament o... No sé, però se'm trenquen. I aquesta me l'he fet de nova fa poc. Aviam, això, se'm trenquen sovint, Emi. Què passa aquí, aviam? Se'm trenquen sovint les pròtesis? Sí, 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 no, sí. Bueno, l'últim cop se'm va trencar per dues vegades, per dos... dos... Carai, per dos parts, això, però, se'm Antònia, va trencar per aquest cantó. Que menges molts carquinyolis? No, ah, digue, aviam, però m'agrada el torró, el dur. Pot ser per aquí. Sí, m'agrada. Bueno, és important que estiguin ben adaptades, que no es moguin gens perquè no es trenquin. Sí. Clar, si hi ha una mica de mobilitat o inestabilitat amb les pròtesis, el que pot passar és que, degut a que hi ha una flexió en un cantó o a l'altre, pues, es pugui trencar. Clar. Llavors, és bàsic que estiguin ben adaptades. Clar, perquè estiguin ben adaptades, també és important les revisions i veure que realment està ben adaptat, i si no, sempre es pot reomplir o es pot readaptar la pròtesi, que no vol dir que hagis de fer una pròtesi nova, sinó que es pot readaptar. El que també hem d'anar al tanto... I allò que diu aquestes almohadilles que anuncien per posar-te la... Això, aviam, almohadilles. Això tu pots... Tu pots posar i no passa res? No passa absolutament res. És que a mi fa, a vegades que m'he posat el Corega, sí, a vegades me l'he posat perquè quan se m'han trencat aquells, en tinc una de més vella i me la poso però li falten dents. La pròtesi ideal és sense Corega, sense adhesius. Clar. I sense sí, res. Bueno, així és com hauríem d'anar. No necessito res, però en tinc una de vella que quan se m'espatllava la que tenia, doncs esclar, quan la portava a arreglar, me l'havia de posar, i com que li faltaven dents, em queia. Doncs què feia? Em posava Corega, però jo em feia com una mica de fàstic. Sí, clar. És més incòmode. És més incòmode, sí, més incòmode. Clar, clar. Sí. Jo suposo que també, a part d'aquestes revisions que t'has de fer i que fas molt bé el tema de neteges, vigila amb el torró d'Alacant. Sí, això sí. Vigila amb el torró d'Alacant perquè... M'agrada sobretot. T'agrada, no? O si no, poquet a poquet... M'ho vaig passant d'un cop a l'altre, però al final... Ves passant una miqueta. Sí. Jo suposo que això amb les bledes no passa, em sembla, eh? No, però les no bledes és el que menys agrada. Ah, clar. No, que a mi m'agrada tot, eh? Sí, t'agrada tot. Sí. Molt bé, molt bé. Aquesta senyora d'aquí també, li passes el micro també, sí, el seu nom... Yo virtudes, me hablo en castellano que lo entiendo mejor. Vale, pues le hablo en castellano que me entiende mejor. La boca que... Uy, quin somriure més maco, també. Sí. La mía es nueva, ¿eh? Hace poco que me han puesto arriba. ¿Y le ha cambiado la vida? ¿Le ha cambiado la vida? Bueno, sí, igual. Yo llevaba como llevaba la Antonia. Sí. Y me molestaba mucho. Venga, ves, la Antonia le dice que... A mí me molestaba mucho y entonces, pues... Fui al dentista y me han puesto uno fijo, ¿eh? Uno fijo. Sí. Pero ahora nota diferencia, ¿no? Ahora mejor, sí, ¿no? Sí, ahora estoy mejor. Ahora está mejor. Sí, y como bien, ¿eh? Estoy bien. Antes a lo mejor me molestaba más. Sí. O sea, ahora no, ahora estoy bastante bien. ¿Y es neteja las dents bé? Yo sí, dos veces al día. Sí. Dos veces al día. Sí, a la mañana y a la noche. Antes de ir a dormir me lo hago y por la mañana... Cuando me levanto también. Vale, aquest senyor que té al seu costat és su marido? Sí, pero mi marido no se lo hace. I no se lo hace. ¿Y por qué creu que no? ¿Per mandra o por qué? Por mandra, sí, porque yo le digo, vamos al dentista y él me dice que no. Vale, ven, ¿cómo? Y como no puedo hacer nada, pues lo dejo que y ya se apañará. A ver, dóngale el micro al seu marit, el seu nom? Jo me'n dic Genís Gil. Genís, què? Sí. Què passa, que no hi ha manera? No, sóc d'una manera de pensar antiga i jo, les meves peces són les meves peces. El dia que no tingui peces... Fatal, però bueno. Jo ja he complert 74 anys. Ja, complert 74 anys. Pràcticament. Home, jo crec que les té amortitzades. No, ja estic molt bé. Tengo 74 anys. Sí, però sí. Però tu tienes que cuidar-te més que jo. Ah, per què? Per què? Bueno. Perquè les dones s'han de cuidar més. Ah, i els homes també. No, no, però pensa que allà, Genís, que és un tema ja de salut. Que igual un dia la seva senyora farà un menjar molt bo i no se'l podrà menjar, eh? Bueno, però em menjaré una altra cosa. Sí, no come carn ni por eso, eh? Ah, veus, mira, veus. Però menjo peix. Ah, menja peix. Bueno, doncs al tant amb les espines. No, la retira. La retira, no? Anem a aquest senyor d'aquí darrere, aviam, que farà una pregunta. El seu nom? Diego. Diego. No, mi pregunta era esa que...
que yo me uso bastante el hilo dental y bueno, a mí me va bien, pero sí que hay gente que me han dicho que no es aconsejable. Leila, yo, por ejemplo. Sí, sí que a mí siempre me ha ido muy bien. Sí, y hago una revisión anual que me hace una limpieza. Lo que ya aprovechando iba a hacer una pregunta, que el blanqueo de los dientes, ¿por qué resulta tan caro? Vale, dues, una Leila, la otra Leila, venga. Vale. Leila, hilo dental. El hilo dental es aconsejable pasarlo a la noche antes de ir a dormir y es la única forma que hay de limpiar el espacio interproximal, que es el espacio que hay entre los dientes, ¿vale? Sí. Donde los dientes se tocan. La única forma de limpiar esa zona es pasando el hilo dental y se aconseja usarlo una vez al día. Molt bé. Emi, el tema de blanquejament de les dents, tu que tens el tema d'estètica, com ho tenim això? Per què és tan car? Està clar que aquest senyor té totes les dents naturals, amb la qual cosa és bo, això. Perquè per fer un blanquejament s'han de tenir les dents naturals. Bueno, és un sistema que s'utilitza uns peròxids i unes llums halògenes que tenen un cost elevat, amb la qual cosa, evidentment, s'acumula i el cost no és molt, molt econòmic. És per als aparells i tot això també, sí, no? Sí, és clar. Una llum halògena amb sí. Clar, una llum LED. Vostè s'ha blanquejat alguna vegada les dents? Solo limpieza. Lo único que he hecho ha sido limpieza, que voy una vez al año. Una vegada a l'any. Solo limpieza. I vostè troba que és important, no? La neteja, la revisió... Sí, porque llega un momento que por mucho que te los limpies, sí, siempre están un poquito sucios. Claro. Incluso sin fumar, ¿eh? Estoy ya contando con los que fuman mucho. Claro, claro. Yo ahora mismo llevo muchos años que ya no fumo. Pero yo me noto los dientes sucios. Bueno, sucios. Claro, claro. Més grocs. Sí. Més grocs, però això és un dels temes que és degut a que amb el pas del temps, com que l'esmalt es fa més primet, es veu més el color de l'entina que és groc. Per això, com més gran, més groc és el dent. Molt bé. Ara, parlant d'aquest tema, anem a veure un vídeo que ens aconsellen com rentar-nos les dents per previndre, evidentment, aquests bitxos que tenim, que es diuen càries. Per prevenir la càries, raspalleu-vos les dents. Dents netes. Dents sanes. La càries dental està produïda per bacteris que transformen les restes de sucre adherits a la dent en àcids. Aquests àcids desmineralitzen la dent, l'erosionen i poden arribar a destruir-la. Per evitar la càries cal raspallar-se les dents amb pasta florada després de cada àpat o com a mínim dos cops al dia. Reduir el consum de dolços, especialment entre els àpats. El raspall neteja les dents i el fluor les enforteix. És convenient raspallar-se les dents amb pasta florada, un hàbit higiènic que cal mantenir tota la vida. Els pares han d'ensenyar la tècnica de raspallat dental als seus fills i supervisar-la fins que consolidin l'hàbit. Com es raspallen les dents? De 2 a 3 minuts es netegen totes les cares de les dents. La superfície trituradora. La cara externa, en contacte amb els llavis. La cara interna, en contacte amb la llengua. La zona propera a la geniva. Cal insistir-hi especialment. La llengua, per eliminar-ne els bacteris, al final del raspallat. Sempre amb petits moviments circulars i d'arrossegament. Utilitzeu pasta fluorada en una quantitat similar a la mida d'un pèsol. Cadascú ha de tenir el seu raspall, que cal renovar cada 3 mesos aproximadament. Els aliments rics en sucre afavoreixen la càries. Reduïu el consum d'aliments rics en sucres, especialment entre àpats com llaminadures, pastissets, begudes ensucrades, cereals, xocolata, gelats, etc. És recomanable visitar l'odontòleg un cop a l'any. Una bona higiene dental per un somriure saludable. 061 CatSalut respon. Canalsalut.gencat.cat. Agència de Salut Pública de Catalunya. CatSalut respon. Evidentment, nosaltres donem aquests consells. Hi ha algun altre consell més que poguéssim donar, Emi, Leila, Rosa Maria, sobre el tema de la neteja, sobre el tema de la salut bucal? Algú que ens hagin deixat? Bueno, hem dit el raspallat, el fil dental, en els casos que siguin dents naturals. També hi ha alguns col·lutoris que ajuden a tenir... Col·lutoris? Col·lutoris són els enjuagues, sí, saps? Sí. Clopeges durant un minut
i per tenir, desinfectar una mica més la boca en cas de gent que li costa més, doncs, té la mobilitat amb les mans, doncs, amb els enjuagues ajuda molt a prevenir, sobretot infeccions i problemes de la gent. Jo he sentit alguna vegada, no sé si a vosaltres us ha arribat, que hi ha gent gran que a l'hora de rentar-se les dents li venen allò que diuen ascos, no? Ascos o el tema de l'aigua. Tu trobes també, Rosa Maria, el tema de la gent gran? Sí, també ho trobem i a vegades ens costa, perquè ells no poden, per la malaltia que tenen, fer-s'ho, i ens costa a vegades netejar-li. També fem servir, en alguns casos, són com uns didals, és com de silicona, que fa, i tu poses el dit, i amb el dit sembla que la cosa va millor que el raspall. Sí, perquè a vegades hi ha gent gran que vol intentar rentar-se les dents, però venen aquells ascos que diuen que tenen ganes com de treure, no? Llavors, clar, no ho faig per això. Llavors, clar, haurien de buscar una manera, doncs, perquè es poguessin rentar les dents, com bé s'han de dir, però que no vingui aquell punt. Les revisions, les previsions, cada quan, perquè se n'ha parlat molt, cada any, depèn de l'edat, també, no? Sí. Home, amb gent de la tercera edat es recomana una mica més de periodicitat, perquè tenen també més problemes, per exemple, per adaptació, desadaptació de la pròtesi, com deia la senyora... L'Antònia. Clar, a l'haver-hi mobilitat poden tenir lesions a les mucoses. I llavors, aquestes lesions, és important tenir un control per veure que es remeten al cap de 10-15 dies. Perquè si no poden degenerar un problema més greu. Clar, aquí el més important és això, no? Tenir consciència del problema que té i establir aquestes revisions periòdiques, no? Sí, creo que se tendría que remarcar la importancia de venir al dentista al menos una vez al año, ya que hay gente que también dice no tengo ningún problema, ¿para qué voy a ir, no? O me quedan pocos dientes, ¿para qué voy a ir? Como los dientes de uno no hay nada, entonces hay que cuidarlos. S'han de cuidar. Una vegada aquestes dents, aquesta dent està malmesa per l'edat i tot això, tenim les pròtesis i també tenim el tema dels implants, no? Aquí ens has portat, això són una sèrie de pròtesis, no? Sí, són unes pròtesis convencionales, són les pròtesis de tota la vida que se conocen com a pròtesis... Aixeca-los una mica i les veurem millor. Les aguantes així i ja està. Sí, com a pròtesis de quita y pon, ¿vale? Són les típiques pròtesis de los abuelos, digamos. Sí, sí. ¿Vale? Y es el tratamiento más sencillo que hay para devolver la función. I això a mi què es fa? Mentre ella ens ho ensenya, quan les persones ja no tenen aquestes dents o els hi falten, els hi manquen aquestes dents, o com va això? Bé, en aquest cas, que ensenya la Leila, és una completa, amb la qual vol dir que no tens cap dent a la part superior. Clar, tens... Clar, per establir la funció, com deia ella, pots fer servir aquestes pròtesis, però com sabem tots, sempre s'acaben movent una mica. Llavors hi ha un sistema, tot i que és més costós, però és molt més còmode i et permet quasi tenir una funció com si fossin dents naturals, que és posar tan sols 3 implants, i llavors la pròtesi es queda totalment retinguda en aquests 3 implants, amb la qual cosa no es mou gens. Perquè està collada, no? Queda, sí, com el macho i la hembra, fas cloc, i queden els 3 implants amb la pròtesi enganxada. Llavors, no hi ha cap mobilitat, amb la qual no hi ha roces amb la geniva, i ara hi ha aquest sistema que abans sí que s'havien de posar molts implants, i era molt més costós, i ara amb cosa de 3 implants, 4, no? Més o menys és així. Sí, és estable, perquè tens 3 punts, i pots aconseguir que no hi hagi gens de mobilitat. Quin és el procés, Leila, per exemple, quan arriba una persona i tu detectes que la solució és un implant, o és, per exemple, això que ens estàs ensenyant, ¿vale? Quin és el primer? Li detectes? Es fa molla? Sí, és important fer una primera visita al pacient i fer un correcte diagnòstic. En els casos que no tenim dents, que són pacients desdentats, sí que els tractaments van des d'una pròtesi completa de quita i pon tota la vida a pròtesi sobre implantes, incluso tots els dents fijos col·locant més implantes. En els casos on encara hi ha dents, és important també que tinguem la boca sana antes de plantearnos un tratamiento de rehabilitación protésico. Digamos que primero hay que conservar lo que tenemos. Clar, perquè si té una infecció i li poses
la pròtesi aquesta dintre, la infecció corre per dintre, no? Primer sí. Hem de fer neteja. Sí, sí, sí. Primero hay que sanear completamente la boca. Has de tenir l'estructura totalment sana i després pots posar... Clar. I també és molt important saber quines malalties té el pacient, perquè sí, hi ha casos clar. En què no pots fer una cirurgia, tot i que són cirurgies molt senzilles, uh-huh. hi ha casos que depenent de les pròpies condicions del pacient no pots uh-huh. ficar-li implants. Però bueno, la majoria de casos és sí, bastant no? factible. La majoria sí. Les coses avancen. El tema de pròtesis és important, cuidar-se la salut bucal i cuidar la pròpia pròtesi, no? Perquè si no cuidem la pròtesi, també bacteris i microbis vindran per aquí, no, Emi? Sí, és molt important. De fet, una de les causes que veiem més a la clínica uh-huh. és el que es diu encaïlitis, que són sobreinfeccions de, uh-huh. de la boca, i normalment és degut a una mala higiene oral. Sí. Vale? Són infeccions per fongs, són encaïlitis angulars, uh-huh. i provoquen molta molèstia, molt clar. Dolor. Per eliminar-les és a vegades una mica complicat perquè hi ha pacients que estan amb antibiòtic sí. de forma prolongada i també al baixar les defenses doncs, és més fàcil tenir aquest tipus de sobreinfeccions. Llavors és molt important mantenir les pròtesis supernetes uh-huh. i també treure-se-les per la nit. Treure-les per la nit, no? Tu també, Laila, també aconselles que se les treguin per la nit? Sí, sí, és indispensable i també remarcar el hecho de que al quitarse la prótesis en un paciente que no tenga dientes, la boca también hay que limpiarla. Claro, hay vale, diferentes vale. instrumentos para limpiar o incluso con una gasa que se puede sí. mojar en algún tipo de colutorio y realizar una correcta higiene. Claro. Això, Rosa Maria, suposo que us ho trobeu, sí. sobretot a la residència, no? Sí, sí, no, això és el que s'ha de fer totes les nits. Sí. és netejar i posar-les amb la pastilla sí. i en les exacte. Seves capsetes, mm-hmm. totes marcadetes. Molt i bé. S'ha de fer cada de marcar, dia. Vosaltres aneu més enllà, o sigui, és un centre residencial, i fins i tot marqueu les pròtesis. Aquí tenim una imatge que tenim. Com les marqueu i per què les marqueu? Bueno, això va començar un cop ja teníem engegat totes les sí. Revisions i demés, i doncs volíem anar més enllà. No? Teníem un problema, un centre tan gran... A vegades apareixia una uh-huh. pròtesi a sobre d'una taula o amb una paperera i llavors averigua, aviam qui, de qui clar. És la pròtesi, perquè no pots anar provant, evidentment, uh-huh. a no ser que el familiar o que la pròpia persona uh-huh. digui mira, he perdut i provem, uh-huh. però era una mica difícil. Sí. Llavors, amb la col·laboració d'un protèsic, l'odontòleg i els professionals, doncs vam idear... a la marcació. Molt bé. I bueno, nosaltres particularment les marquem amb el número d'història, clar. Perquè els nostres pacients van a l'Hospital Taulí, a vegades allà es perdien, però sí. amb el número d'història sabem de seguida de qui és. No evita que algun es perdi, clar, clar, clar. Però facilita la vida bastant. Rosa Maria, tu que tractes tant amb persones amb gent gran, què els recomanaries perquè intentessin no perdre aquestes pròtesis, quins consells o des del món de la odontologia dels dentistes, com per dar alguna caixeta a la tauleta, Rosa Maria? Que no se la treguin després de dinar i la posin amb un tovalló de paper sobre la taula. Clar, si es recull el paper, què passa, no? Exacte, exacte. Clar, a vegades, clar, les noies de cuina recullen, van de pressa i... Clar, clar. I suposem castellà. I suposem castellà. Sí. Estem parlant del tema de salut bucal, estem parlant del tema de la gent gran, de pròtesis. Ha evolucionat molt tot el tema de les pròtesis, el tema bucal. Jo me'n recordo, ara em diré, ostres, te'n vas molt enllà, aquelles dents que veiem d'or. Jo no sé si tu, Laila, que vens d'Argentina, no sé si has vist molta gent amb dents d'or. Però aquí, no. Bueno, Laila no tant. Laila hace no tant, muchos años. Hace muchos años y eres muy joven, ¿no? Rosa Maria, que sí, que sí, dents d'or... Sí, encara se'n veuen. Encara se'n veu alguna, la dent d'or? Sí, sí, encara es veuen. No les són toquis, fundes. Eh? No, són fundes, no? Sí, sí. Clar. Inclús guardades perquè han caigut a la tauleta de nit, també. Clar, tot això ja no es posa. No. El que passa que em veus actualment que encara dius, no la toco. No. Està perfecte. Bueno, un no la toquis ni la toquis, no? Perquè si et diuen, no me la toquis, aquesta. No, no. Un senyor amb 75 anys amb una dent d'or que porta 30-40 anys amb ella, ostres. No li toquis. Si està bé, no li toquis. Però això vol dir que va donar resultat, sí, no? Sí. Clar, no?
resistent. Altres són, ara són altres materials, no? Sí, ara són materials igualment igual de resistents, sí, però clar, més estètics i, i molt biocompatibles. Clar. A nivell de professionals, abans la Rosa Maria ho estava dient, és important els odontòlegs, el cirurgià, implantodologia, tot això, com treballeu, suposo, que de la mà, conjuntament, no? Sí, amb... clar, és important estar, bueno, tot l'equip està connectat una mica per, per saber doncs, amb quin, en quina fase està el pacient i també connectat amb el metge generalista del pacient per saber, doncs, hi ha pacients que estan anèmics, doncs, en quin moment estan... Clar, això és important. A nivell de la residència és important els vostres professionals, sí, els infermers, els metges, tota aquesta gent? El metge és, és qui pauta, clar. Qui va... a visitar-se quan és puntualment i les revisions va ser el metge el que va prioritzar les persones per qui començàvem. Sí, clar, és molt important. El que és important és la formació, no? La formació de les persones i la formació d'aquests auxiliars, aquests infermers, no? que estiguin a darrere d'aquestes persones per donar aquesta qualitat de vida. No? És que primer s'han de conscienciar ells, que és clar. Important. Per tant, vam fer formació 4 hores, a tots els professionals del centre i a més de revisar els residents es van revisar tots els professionals que volien i tot la revisió era sense cost. Sense cost. Després tenen un descompte evidentment en el però se'ls hi va facilitar molt, però se'ls tenia que conscienciar amb ells tant per netejar les boques amb dents com les pròtesis que també s'han de cuidar. Correcte. I ells és molt important. És molt important. Estaves parlant del cost. Sabem, ja l'Antonio comentava, és car el dentista, no és car, més que res, no sabem si és car o no, però sí que toca la butxaca. Què podríem fer? Podríem tenir igual, estem parlant de la salut bucal, que és molt important, subvencions, o que la gent doncs, pugui tenir el que necessita per aquesta qualitat de vida i estigui subvencionat? Home, tenint en compte que la població de més de 65 anys està en augment, sí. Fins i tot diuen que el 2050 hi haurà un 10% de la població que tindrà més de 80 anys. Home, és molt important que tinguin qualitat de vida. Llavors, evidentment, vull dir, té un cost, tot el que són pròtesis. Nosaltres a la clínica el que estem fent és tota la gent major de 65 anys, els hi reduïm molt el cost i així els hi facilitem una mica poder fer-se els tractaments, però per molta gent tampoc és... No és assequible. No és assequible. Clar. Aleshores, clar, estaria molt bé que, doncs, igual que es fan a subvenció, no, pues, altres tipus de pròtesis, pues, tinguessin en compte de que és molt important, perquè és que, a més, ja no només és a nivell d'alimentació, sinó de fonació. Clar, tot. Pacients que mengen malament estan més desnutrits i això afecta a nivell general, amb la qual cosa hauríem de tenir en compte que és molt important i s'hauria de buscar la manera perquè hi hagués més recursos per poder-los solventar. Ara no els tenim, però sí que tenim que si anem a les revisions, a poquet, ens costarà poc i no ens vindrà de cop i volta un gran problema que aquí això hem de, a poquet, fer les revisions, netejar i segur que ens estalviarem molts diners. Ara anem a un espai que tenim a la Nit dels Savis, que és el Recomana. Aviam aquesta setmana cap on anem. Aquesta setmana, John Williams i els Immortals del Cinema, divendres 10 de febrer, a les 9 del vespre, al Centre Cultural, l'Orquestra Simfònica del Vallès. Hi ha dos fils de veu que interpreten pel·lícules de gènere distints, des de Lista Schindler, Star Wars, Chicago, Pulp Fiction, La missió amb Beethoven. Els actors dobladors són el Salvador Vidal i la Mercè Montalà. Anem a veure un trosset que ja s'acaba. Dijous 1 de desembre al Palau de la Música Catalana i el divendres 2... Aquí tenim altres interpretacions que han tingut. Això repetim el 10 de febrer a les 9 del vespre aquí a Terrassa. Podem veure aquestes versions de pel·lícula, les podem veure aquí a la nostra ciutat de Terrassa. Ja estem quasi bé a punt d'acabar. Vosaltres, en definitiva, primer, la salut bucal, primer és tindre consciència, passar a l'acció i tindre uns hàbits saludables, no? Seria per aquí, no? Penseu que cada vegada la gent té més consciència del valor que té en el dentista? Des dels pares, Els dels pares quan són els nens petits, què en penseu? Jo la meva sensació és que sí, no? Sí. Que cada vegada més pues,
et ve gent d'edat avançada a la clínica perquè vol mastegar un tros de filet i perquè vol somriure i estar còmode, cada vegada més. Leila, tu com ho perceps a la consulta? Actualmente se enseña a los niños cómo lavarse los dientes, los padres están más preocupados, entonces creo que en las generaciones futuras la prevención tendrá éxito. Tendrá si bien éxito. Hay un nivel muy alto de gente con problemas periodontales, creo que si trabajamos entre todos conseguimos bajar un poquito el tema de las caries y la enfermedad periodontal, segur que sobre que sí. todo... Lo que más afecta a la gent. Clar. Rosa Maria, vosaltres esteu fent molt bona feina, els resultats són molt bons, no? Sí, amb la gent gran a la residència. La veritat és que sí, també hem tingut molta ajuda a la família, que és el que diu Leila. Clar, és una altra generació que ja és més conscient clar. I llavors ens apoya moltíssim. Molt bé. Ja per acabar, avui hem parlat de la salut bucal, jo ho definiré d'una manera. Si vols saber si una persona té bona salut bucal, senzillament, fes-la riure i ho veuràs. La setmana que ve parlem d'un tema totalment diferent. Sense llar a Catalunya, unes 37.000 persones tenen greus problemes d'allotjament i unes 11.500 no tenen llar per dormir, per estar. La setmana que ve parlem d'un tema delicat i segur que alguna d'aquestes persones també tenen problemes de salut bucal. Ens veiem un altre programa als Nits dels Savis. Moltes gràcies. La salut bucal condiciona aspectes fonamentals de la qualitat de vida.